jo sóc Esno. Avui som 24 de juny de 2025. El divendres vam anar a Sant Pau a les 9. És un anàlisi de sang. I una hora. No fer res. I després vam anar a esmorzar. Era en deixó. I després vaig menjar un croissant de xocolata. Porta llet, ho sé, però... I després, a les 12:30, això. A les al·lèrgies. Vaig deixar el plàtan i el kiwi i la meva mare va buscar una fruiteria i va sortir llet de vaca, però massa. I la infermera, com es diu el nom, no me'n recordo, però va xafar el plàtan i va xafar el kiwi i va posar a mi el plàtan i el kiwi i va sortir que res. Puc menjar plàtan i kiwi, però no m'agradava el plàtan perquè em fortegà la profe i l'endemà tenia ronxes a la boca. I el kiwi a la platja... El kiwi dona al·lèrgia a la llengua. Abans, ara no. I a la tarda, jo sol, he anat a buscar el PC. No hi era el Ferran, és un altre. No em surt el nom, però... I el noi va dir: és la primera vegada que no sé què li passa. És la primera vegada. Va perfecte, però jurat que funciona. I per últim, ahir va ser la verbena. I no vaig fer res. És trist. És trist. Perquè abans, a casa de l'Eloi, vam fer una festa i ara no. Ahir vaig fer hots amb els russos i ja està. No hi ha internet i ja està. No hi ha internet. Que vagi bé i el dijous hots. Adeu.